A primera catalana, amb els resultats dels equips lleidatans. Potser el més sorprenent va ser la derrota a casa del Tàrrega davant l'Igualada per 0-3. Tot i aquest resultat, els de l'Urgell es mantenen cinquens a 4 punts del segon classificat. Pas enrere del Tàrrega en les seves aspiracions d'assolir la segona plaça de la taula. Els de l'Urgell rebien a una Igualada instal·lat còmodament a la zona mitja de la taula i que arribava al municipal Joan Capdevila sense cap tipus de pressió. La primera meitat va ser de clar domini local. Si bé no hi havia oportunitats clares de gol, el pes del partit era targarí. Egea va tenir primer amb un llançament de falta que sortia fregant l'escaire. Però tot va canviar en els segons 45 minuts. Just començar la segona meitat, Dalmau avançava l'Igualada. Els de Dumar van acusar el cop moral d'un gol inesperat. Les coses es van complicar més quan els visitants, en una contra, feien el segon. El Tàrrega va intentar retallar distàncies, però finalment el que arribaria seria el 0-3 definitiu. Una derrota que fa mal i que deixa la plaça de promoció d'ascens a 4 punts. Crec que la primera part, no sé si coincidem o no coincidem, crec que l'equip no ha estat inferior gens de mica i crec que si algú mereixia marcar era el Tàrrega. No ha pogut ser, a partir d'aquí els partits van com van. Després els gols de l'equip contrari els han donat molta energia tant física com mental i nosaltres ens hem sentat com patades a l'estómac, no? I al final doncs, hem sortit perdent. Torno a dir, s'ha de festar l'Igualada i el que hem de fer és animar els nostres jugadors perquè que jo sàpiga encara tenim opcions. Com que encara tenim opcions, les hem de lluitar al màxim i no podem tirar la tovallola, som esportistes. La setmana que ve el Tàrrega visitarà el camp del líder, el Martinenc.